Se aqui está o cuidado, pregue que a vida é emprestado, da morte ao ar não desafeta. Quem não cuida de si que é terra, que o alto rei por afamado
La gran mare em va veure en una habitació plena d'aigua. Una enorme habitació, bonica, preciosa i plena d'aigua. El mar total. I jo, dins del tendre de l'etern ventre. I la veu del meu pare, una veu de moltes aigües. Després, el riu passa i només som jo i l'aigua. Riachuelo, lago o lagota, lluvia, cascada, fuente, nieve, mar, la vida que me es dada, yo y el agua, yo y el agua, yo y el agua, yo y el agua, yo y el agua. Com'era aquella cançó que parlava sobre l'aigua? Ai, aquella de l'aigua, sí, espera, a veure. Una cançó d'aigua? Sí, així com tradicional, que parlava sobre l'aigua. Sí, sí que no ho sé. Quina? Ah, sí, perquè al principi deia... No, la lluna, no. Era... Si vols aigua ben fresca, agafa-les d'allà. Si el que vols és fer gresca, un bon dia has de tastar. Tipus... Como una ola que no tiene más. Yo creo que esto cosa verdad.
En los pliegues de una concha, nuestro amor yo escondía, y la concha de color rosa, mis secretos conocía, y de ella guardaba los besos y el calor de nuestro amor. La conchita cayó en el agua, me sumergí para buscarla, pero el amor que estaba dentro se esparció
Moltíssimes gràcies a les ballarines de la companyia Liquid Dansa, moltíssimes gràcies al ballarí coreògraf català Martí Güell i al músic i dramaturg brasiler Marco Michelangelo. Moltíssimes gràcies per aquest work in progress que ens han presentat avui aquí, en primícia, al Parc de la Mola. Moltíssimes gràcies i segur que dins dels nostres dilluns de dansa